A la medula òssia es troben cèl·lules mare capaces de produir cèl·lules de la sang, com els glòbuls vermells, els glòbuls blancs i les plaquetes. El transplantament de medula consisteix a substituir les cèl·lules defectuoses de la sang d'un pacient per unes altres de normals procedents d'un donant sa. Per fer aquest tipus de transplantament, és necessari que les cèl·lules del donant i les del receptor siguin el més semblants possible. És a dir, que amb dos siguin de la mateixa raça, del mateix grup sanguini i tinguin unes característiques genètiques similars. Les cèl·lules mare del donant es poden obtenir de tres maneres. Mitjançant diverses puncions a la part posterior de les crestes ilíaques. Amb una simple extracció de sang i així s'evita la punció a l'os. I el tercer mètode consisteix a extraure les cèl·lules de la sang del cordó umbilical. Dues o tres setmanes després del transplantament, les cèl·lules mare del receptor comencen a produir cèl·lules normals. Aquest tipus de transplantament és l'única possibilitat de curació que tenen molts pacients de leucèmia i d'altres malalties de la sang.